doncs no acompanyava per passar un dia de platja habitual, però ells anaven a gaudir d'un dia de rugbi. I amb una convidada d'excepció, la millor jugadora del món, l'anglesa Maggie Alfonsí. Ella va ser la madrina, no de ball, afortunadament, sinó de la primera edició del Palma Beach Rugby. El plat fort va ser diumenge a migdia, amb la final sènior entre els Pics i el Ponent. Muy bien, qué final muy buena. Enfrontament molt igualat que se'n varen dur els blanc i verds, el Ponent. La final ha sido muy disputada, nos hemos sufrido, pero bueno, lo hemos conseguido. Hemos perdido por un punto solo y lástima que haya sido así porque se nos ha quedado el amargor de boca. A més d'aquesta copa, se'n varen dur un bon premi en metàl·lic. Durant la jornada hi havia hagut molts altres partits, de totes les categories. L'objectiu, mostrar quins són els valors del rugbi. La solidaridad, el compañerismo, el respeto. Más allá del deporte en sí, se le trata de dar una educación de vida. Es un deporte que mola y te puedes liar a hostias con uno en un partido. Me la he ganado por jugar tan bien y todos mis amigos han venido a verme y pues por eso. I en la categoria femenina, les guanyadores sènior varen ser les caçadores de mamuts. Molt bé, realment veníem aquí i no ens esperàvem arribar a la final i fer-les guanyar. I al final, uns varen poder mossegar la copa i d'altres se la varen veure.